y tirem endavant. Vale. Bueno, hoy haremos la segunda sesión del ciclo de sesiones que habíamos hecho, sesiones LGTBIQ que habíamos llamado. Se enmarca dentro del Plan Comarcal por la Diversidad Afectiva, Sexual y de Género que ha salido este año y la diagnosis que se ha hecho desde las personas LGTBIQ de nuestro área, bueno, del área no, comarcal. Y agradecer a Ángel Massadeu que hará hoy la sesión. Sí que hemos hecho un intercambio respecto a la de la semana que viene y hoy haremos profilaxis pre y post-exposición al VIH y la siguiente semana haremos diagnóstico de la infección oculta. Mil gracias a Manel Moreno de Empoderats por estar aquí también con nosotras y a Ángel, que actualmente pertenece a la asociación de Empoderats y que viene a presentarnos, como decían hace un ratito, a darnos realidad y sabiduría. Un poco de todo. Muchas gracias, Ángel, cuando quieras. Vosaltres. Bé, espera, no sé com es fa això per treure aquesta cosa d'aquí. Queda mitja pantalla. Hauries de deixar de compartir primer, Àngels, i després posar en mode de presentació i compartir en mode presentació. A veure, dejar de compartir, i ara aquí? I ara obre el PowerPoint en mode presentació. Ja el tinc, no? Vale. I ara sí que lo comparteixes en mode presentació. Se te torna a obrir normal, aquí. Ara? Ho veiem encara com a PowerPoint, Veieu el PowerPoint, no la presentació? Ho veiem en el programa, diguéssim, i no com a mode de presentació. I ara? Encara no. Sempre que fas el canvi has de deixar de compartir, obrir en mode presentació i comparteixes directament des de mode presentació. Vamos a ver. ¿Uso compartido pantalla? No, ¿no? No. O sea, deixa de compartir ara. A veure, torno a... Deja de compartir. Correcte. I ara tu el teu PowerPoint posa-lo en mode presentació. El PowerPoint en modo presentación, vale. Sí? Ara tu lo veus pantalla completa, no? Sí. Pues i ara vas a compartir pantalla. Ara per aquí he de sortir d'aquí. Normalment se t'obren com una finestra des de baix. Sí. I llavors poses ara compartir pantalla i podràs compartir el modo presentació directament. Ara? De moment encara no has compartit. Conye. I si no lo fas com te sortia abans, ja es veia, no hi ha problema. Ara? Ara sí, ara està perfecte. Ara es veu en modo presentació. Endavant. Jo lo veo mal, però bueno, és igual. Bueno, comencem per... Jo també us vull donar les gràcies perquè encara que estigui jubilada pugueu donar l'opció de continuar parlant del tema que m'ha apassionat tota la meva vida, no? I bueno, estamos aquí. No m'he tornat boja i aquesta sessió està datada per al dia 17 de desembre del 2019. És a dir, aquesta sessió la vaig fer per primera vegada el dia 17 de desembre del 2019. En aquell moment només teníem aquesta epidèmia. A partir d'aquí tot es va aturar, el món es va aturar, va vindre una altra epidèmia, que és la Covid, i ens vam oblidar de moltes de les coses que havíem començat a treballar. Jo penso que hem fet una regressió amb moltes de les coses, sobretot en salut pública, que ha comportat el fet de tindre la pandèmia. O sigui, aquí havíem parlat, ja aquesta sessió ja l'havia feta jo el desembre del 2019 i aquí se queda. Llavors, com sabeu, hi ha una altra epidèmia pel món que ja fa 40 anys que ronda i és la infecció per al VIH. La infecció per al VIH es considera que en aquests moments poden haver uns 40 milions de persones que viuen amb el VIH, que estan infectades per el VIH, sense tenir en compte totes les que han mort durant aquests 40 anys. Quan jo vaig començar a dedicar a això, i la primera vegada que em vaig sentir, vaig pensar que com ara, que tindríem una vacuna i que tindríem un tractament. Han passat 40 anys i no tenim ni vacuna ni tenim tractament. És a dir, que ens enfrontem encara amb una epidèmia no resolta i que la resolució d'aquesta infecció no passa ni per una vacuna ni per un tractament. L'Organització Mundial de la Salut va crear un programa conjunt de les Nacions Unides, es va crear l'ENUCIDA, que és un programa que es va establir l'any 1996 amb la idea de coordinar d'una manera internacional l'epidèmia del VIH-Sida i actuar
nivell de treball, de recursos, organitzar-ho. I aquí participaven d'aquestes organitzacions, l'OMS, UNICEF, UNESCO, l'OIT, el PAM, el Banc Mundial, etc., el ACNUR. I ONU-SIDA es va plantejar un objectiu per l'any 2020 amb la idea que l'any 2030 poguéssim evitar 28 milions de noves infeccions. Si nosaltres aconseguíssim evitar aquests 28 milions de noves infeccions, segurament podríem parlar ja que estem arribant al fi de la pandèmia, de l'epidèmia. Llavors, l'objectiu que es va marcar la ONU-SIDA per aquest 2020 va ser el famós 90-90-90. És a dir, que si hi ha 40 milions de persones aproximadament infectades per el VIH, únicament en l'any 2009 només el 75% sabia que era positiu, 3 de cada 5 estaven rebent teràpia antirretroviral i només el 47% de totes les persones que estaven infectades estaven en càrrega viral indetectable. Llavors, quan parlem del 90-90-90, el que es plantejava a ONU-SIDA era aconseguir que el 90% de totes les persones que viuen al món estiguessin diagnosticades d'infecció per VIH, que el 90% d'aquestes estiguessin amb tractament antirretroviral i, sobretot, que el 90% d'aquestes estiguessin amb càrrega viral indetectable. Per què és tan important aconseguir tractament per tothom, diagnòstic per tothom i càrrega viral indetectable? Doncs bàsicament perquè tenim una pila ja d'estudis de molts anys de trajectòria que han demostrat que quan tenim una càrrega viral indetectable, la transmissió mitjançant les relacions sexuals són de zero. No hi ha transmissions d'infecció per VIH. I això és un plantejament que fa canviar moltes coses i que fa pensar-hi molt. És a dir, que nosaltres quan estem amb més de 6 mesos de tractament efectiu, si estem amb càrrega viral indetectable, no transmetem la infecció, és el U equal U. Això no és extrapolable ni a la transmissió per via sanguínia ni a la transmissió per via lactància. Únicament els estudis que hi han fets han demostrat la seva eficàcia amb les relacions sexuals, tant heteros com amb homes que tenen sexamores. Per aconseguir això, això seria efectiu després de començar un tractament altament efectiu, demostrant després d'aquests 6 mesos que la càrrega viral és indetectable, i el que és evident és que es necessita una adherència excel·lent, perquè amb la gent que deixen la medicació 2 o 3 dies, la càrrega viral fa un rebot i en aquell moment són altament transmissibles. O sigui que podríem dir que això és cert en persones que ja fa més de 6 mesos que estan fent tractament, que tenim una càrrega viral indetectable demostrada i que a més tenen una adherència excel·lent. O sigui que en base a tot això, el que ha canviat és buscar una vacuna, sabem que no la tindrem a curt termini, un tractament que erradiqui el virus tampoc el tindrem a curt termini, i la base per controlar aquesta epidèmia en un futur seria aquestes dues frases. Per una, el test en trit, i per altra, el test en PrEP. El test en trit és testar i tractar quan més aviat millor, per aconseguir càrrega viral indetectable, i el test és testar i, en cas de ser negatiu, començar tractament amb PrEP a les persones que serien susceptibles d'infectar-se per una sèrie de motius. Doncs avui parlarem del test en PrEP i què és la PrEP? Doncs la PrEP és administrar fàrmacs antirretrovirals a persones. Hi ha algú que té el micro obert. Administrar fàrmacs antirretrovirals. Doctora Monge, si pot treure el so. Gràcies. Perdó. Vale. O sigui que aquí el que estaríem fent seria administrar fàrmacs antirretrovirals a persones que no estan infectades per el VIH amb l'objectiu de reduir la possibilitat d'infectar-se. Fixeu-vos que en els Estats Units, ja en l'any 2012, aquesta sessió jo la vaig fer l'any 2019, ja portàvem des del 2015 reclamant tindre accés a la PrEP en el nostre país, però fixeu-vos que en el juliol del 2012 els Estats Units ja van aprovar utilitzar trobada com a PrEP. I des del 2012 s'ha anat avançant, s'ha anat incorporant els diferents protocols, s'ha anat incorporant totes les recomanacions i ha demostrat clarament la seva eficàcia. Fixeu-vos que aquí als Estats Units, de l'any 2012 al 2016,
es va mirar quina era la taxa d'infecció per VIH en 38 jurisdiccions diferents i es va veure que hi havia canvis significatius, és a dir, que ja s'havia baixat la incidència de noves infeccions per VIH, però que hi havia grans diferències entre les jurisdiccions on s'havia implementat la PrEP, amb disminucions del 4,65% per 100.000 habitants, mentre en els llocs on no s'havia implementat aquesta PrEP es continuaven infectant d'una forma significativa. És a dir, que ja es parlava que la PrEP, com a mínim en aquestes jurisdiccions dels Estats Units, s'havia demostrat comparativament que funcionava. Això no és només als Estats Units, també va passar en aquest estudi en els homes que tenen sexe amb homes al centre de Londres. Es va veure que els números de testos es mantenien igual, però que des del moment en què es va implementar la PrEP l'havien baixat ja els nous diagnòstics d'infecció per VIH d'una forma també molt important entre l'any 2015 i l'any 2017. Londres, San Francisco, reducció del 58% entre l'any 2013 i el 2018. A Seattle, des del 2009 al 2017, hi havia un 46% de reducció. Londres ja ho hem dit, un 50% entre el 2015 i el 2018, posterior a aquest estudi previ. I a Sydney, també, és a dir, que tots els llocs on s'ha anat avaluant i s'ha anat implementant aquesta PrEP s'ha vist aquesta reducció significativa dels nous casos d'infecció per el VIH. Aquest és el metaanàlisi, un metaanàlisi que analitza tots els estudis que s'han fet amb PrEP i veiem resultats molt diferents. Des del Proud i l'Hypergay, que ens donen un 90%, pràcticament un 90% d'eficàcia, estudis que s'han fet amb dones heterosexuals a l'Àfrica, on els resultats són bastant dolents. Això s'ha fet amb parelles serodiscordants, amb homes que tenen sexe amb homes, estudis amb relacions heterosexuals tant d'homes com amb dones, amb estudis amb dones heterosexuals, en aquest cas han sigut sobretot fetes a l'Àfrica, i amb persones que s'injectaven drogues per via endovenosa. Què passa? Per què hi ha tanta discordància entre uns estudis i els altres? Aquí seria molt fàcil l'explicació aquesta de que, aquí perquè tenim homes que tenen sexe amb homes, el Proud i l'Hypergay estan fets a Europa i al Canadà, mentre aquests estan fets amb dones i, a més, estan fets en països d'Àfrica subsahariana. Però no és només aquest el cas. El cas seria que, sobretot, el que ha demostrat clarament les diferències és l'adherència. O sigui, en l'estudi Proud, que és aquest estudi anglès amb homes que tenen sexe amb homes, va aconseguir una eficàcia del 86%, però és que l'adherència era del 100%. Mentre en el Voice i en el FemPrEP es va tindre una eficàcia del 0% al 6%, el Voice era amb dispositius vaginals, i l'adherència era inferior al 40%. En aquest cas, veiem que les diferències són més importants relacionades amb l'adherència que no amb el fet d'estar fets a Àfrica o estar fets amb diferents poblacions, homes que tenen sexe amb homes o amb dones. Però el que sí que sabem és que el ser dona és desfavorable en aquest cas. Les concentracions a nivell dels teixits del tenofovir FTC, que és el fàrmac que nosaltres utilitzem per la PrEP, veiem que a nivell vaginal i a nivell cervical té una concentració 100 vegades inferior a la que trobem en els teixits rectals. És a dir, que el fet de ser dona i tindre relacions sexuals per via vaginal no protegides fa no que no sigui efectiva la PrEP, però sí que a l'oblidar una dosis o dues dosis es penalitza molt més que no pas amb un home que té sexe amb homes i que té relacions sexuals per via anal. Quina és la població que nosaltres hauríem de definir ben clara i que tenen un índex, un perill més gran de ser infectats per el VIH? Quan nosaltres analitzem a nivell de tots aquests anys els nous diagnòstics d'infecció per VIH, veiem que més de la meitat, la majoria de persones que s'infecten novament, que s'infecten actualment per al VIH, són sobretot del col·lectiu d'homes que tenen sexe amb homes i les persones transsexuals. És a dir, que l'any 2020, aquest és l'últim report que tenim, es van infectar, el 62% de les persones que es van infectar i es van declarar com a noves infeccions per al VIH van ser amb aquest col·lectiu.
O sigui, aquest seria el col·lectiu més vulnerable, vol dir que amb els altres no tinguem que tindre precaució, però que segurament seria el col·lectiu on nosaltres hauríem de treballar més i facilitar més l'accés a la PrEP. Aquest seria el col·lectiu. Això és una diapositiva de Checkpoint Barcelona, que és una associació que està treballant, és una ONG que està treballant ja fa molts anys, té molta experiència i que està donant un suport bestial, però que està a Barcelona, evidentment, nosaltres aquí l'accés és bastant més difícil. I, bueno, què passarà? Què tenim aquí? Tenim el test en PrEP, que és el que està dient ara. Si es fa un test, sempre primer haurem de fer un test de VIH. Si aquest test és positiu, el que hem de fer és posar-nos d'acord de seguida en contacte amb el centre de referència, on es pugui derivar el pacient a la unitat de VIH per iniciar quan més aviat primer a comprovar-ho i afirmar que aquesta persona està infectada i començar el tractament quan més aviat millor per aconseguir una càrrega viral indetectable i evitar que es produeixin infeccions en els seus contactes. I per una altra banda, si aquest test és negatiu, s'haurien d'analitzar tota una sèrie de factors, quins són els que afavoreixen el que puguin infectar-se amb les seves relacions sexuals i en aquest cas serien candidats a rebre PrEP si compleixen els criteris que després han anomenat. La PrEP autoritzada en el nostre país és des de l'1 de novembre del 2019, està inclosa a la cartera de prestacions del Servei Nacional de Salut. Fixeu la diferència des del 2012 als Estats Units, el 2019 nosaltres. Discussions a nivell de la societat científica, sobretot la societat amb GESID, hem estat matxacant moltíssim. Tenim el nostre protocol fet des de l'any 2015, però sempre es penalitzava el fet que per què havíem de pagar les relacions sexuals quan es podia posar un preservatiu. Que va haver tota una sèrie de connotacions realment greus, però que finalment van caure pel seu propi pes i l'1 de novembre del 2019 es va acceptar incloure aquesta prestació en el Sistema Nacional de Salut. Fixeu-vos que era a finals del 2019, és a dir, que les coses van quedar una miqueta enredarides. El fàrmac que utilitzem i que està aprovat en el nostre país és el Truvada, que és una combinació de tenofovir i emtricitabina, que és un puntal del tractament antiretroviral en els nostres pacients que ja estan infectats, i són únicament 2 fàrmacs que ajuda, però que seria el tractament estàndard i el que està en aquests moments aprovat en el nostre país. Està aprovada una pastilla diària d'aquest fàrmac i amb els controls que després parlem. Però no és únicament l'opció aquesta. Sabem que estem parlant molt de compliment, és difícil que una persona sana, una persona que no està infectada, es prengui cada dia una pastilla i aquest compliment a vegades és més difícil, sobretot amb gent que no tenen relacions de risc a diari. Llavors hi ha diferents estudis que intenten veure què passaria si això fos diferent. Llavors aquest estudi que es va fer a París comparaven aquesta pauta diària de trobada diàriament, la comparàvem amb una pauta a demanda. És a dir, gent que tenia relacions de risc durant el cap de setmana podien fer aquesta pauta a demanda. És a dir, que abans de tenir la relació sexual es prenien 2 pastilles, al cap de 24 hores una i després al cap de 24 hores més una altra pastilla. Serien 4 pastilles únicament. En aquest estudi van entrar uns 1.500 persones, homes que tenen sexe amb homes, de la regió de París amb la branca de tractament diari i unes altres 1.500 persones a la branca de tractament alternatiu, de tractament a demanda. L'estudi es va començar al maig del 2017 i l'anàlisi s'esperava fer el 20 de setembre de 2020, és a dir, que aquí estem ja en pleno confinamiento. L'endpoint primari era intentar aconseguir aquest 15% de reducció de les noves infeccions, dels nous diagnòstics d'infecció per VIH a les homes de l'àrea de París, comparat amb les dades que tenien de l'any 2016, les últimes dades de l'any anterior, documentades pel Servei de Vigilància Epidemiològica, i com a endpoints secundaris hi havia la incidència de VIH, l'adherència a la PrEP, les activitats sexuals, el comportament sexual i la seguretat d'aquestes pautes. El que es va veure és que, d'entrada, a l'endpoint primari, aquesta reducció de més del 15% versus l'any 2016 no es va poder avaluar per interrupció del seguiment degut a
la pandèmia, però els endpoints secundaris van poder veure i es va veure que la incidència d'infecció per VIH era únicament del 0,11 per 100 persones. Altres estudis semblants, que eren resultats de l'Hypergay, quan comparaven la pauta diària, no versus a demanda, sinó amb placebo, es veia que la incidència era d'un 6,6% persones any. Hi havia una disminució significativa. Però potser el que crida més l'atenció, a part d'aquests números d'incidència, és que únicament d'aquests 1.500 persones a cada branca només se'n van infectar 3 a cada branca. O sigui que teníem una incidència realment molt baixa. De 1.500 persones, 3 persones. Però, a més, per què? Doncs perquè la major part hi havia un alt compliment d'aquest tractament. Es va fer un 97 a totes dues branques i això va fer que segurament és el que ens ajudava més a que aquesta incidència baixés. Fixeu-vos que va haver-hi una alta adherència a la medicació i que gairebé amb un 18% de les dues branques no es van utilitzar preservatius. O sigui que era gent que en el 18% de les seves relacions sexuals no havien utilitzat preservatius. Els altres endpoints que es van valorar va ser el dels efectes secundaris. Els efectes secundaris van ser molt pocs, tot sobretot a nivell de majoria de tipus gastrointestinal. El que era curiós és que tenien més efectes secundaris els que estaven fent la pauta a demanda que no pas la gent que estava fent la pauta diària. I la cosa que sempre s'ha matxacat i que sempre ha anat en contra de la PrEP era que en aquests 2 primers mesos, des que es va començar, des de l'inici de l'estudi fins als 2 mesos abans del confinament per Covid, el 75% de les persones que estaven en PrEP havien presentat almenys una infecció de transmissió sexual, que sempre és el tema que diem, molt bé, estem donant el medicament, els protegim de la infecció per VIH, però en canvi, per una altra banda, s'infecten més d'altres infeccions de transmissió sexual. Això és un parany, evidentment, no perquè el que sí que veiem, en aquest estudi, per exemple, d'Austràlia, també es va veure que la incidència d'infeccions de transmissió sexual incrementava d'un 69% a un 98% a 98 persones any. Però per què? Doncs bàsicament perquè les persones que estan en PrEP, nosaltres les fem un cribatge d'infeccions de transmissió sexual cada 3 mesos, les tractem les que són asimptomàtiques i, a part de tot, diagnostiquem els seus contactes. És a dir, que quan ho busques, encuentres. És així, no? Si aquesta gent no estan en PrEP, doncs no es poden cribar, com estem fent ara, cada 3 o cada 6 mesos, de les seves infeccions de transmissió sexual. O sigui que, evidentment, és una mica un parany que penso que és important, perquè aquestes persones, si demanen PrEP, és perquè tenen risc. Nosaltres protegim una cosa, però en canvi l'altra. Però bé, com que estàvem dient sobretot el tema de l'adherència i que segurament és una mica farragós prendre's una pastilla diària per previndre infecció per VIH tota la teva vida sexualment activa, doncs s'estan buscant altres opcions. Una d'elles és el cabotegravir. El cabotegravir, que és un injectable que es pot posar, és un long acting que es posa cada 2 mesos i que va donar resultats que es van presentar en el CROI del 2021, uns resultats espectaculars. I que, a més, es veia que les persones que estaven rebent amb la branca de cabotegravir injectable cada 2 mesos eren una branca de 2.241 persones, es van produir només 12 infeccions, mentre a la branca que prenien trobada cada dia, que eren més de 2.240 persones, hi havia 39 infeccions. I això se va relacionar amb la pobra adherència. És molt diferent prendre una pastilla diària que no pas posar un injectable cada mes o cada 2 mesos. El que es va veure és que de les 39 infeccions que es van produir a la branca de trobada, 37 no eren adherents. Fixeu-vos que en aquests moments ja a l'última guia de PrEP dels Estats Units, el cabotegravir ja està com a teràpia a utilitzar com a PrEP. O sigui que esperem que igual no triguem tants anys des del 12 fins al 19, però que el cabotegravir en el moment que el tinguem accessible a les nostres farmàcies hospitalàries puguem
canviar una miqueta aquest tema i sobretot a les persones que no són adherents poder-los oferir la possibilitat de fer una injectable. Un altre fàrmac que s'ha utilitzat és la pastilla d'islatravir, que es fa un cop al mes. Amb aquest encara no és una cosa que encara està en estudi, però que també té molt bona pinta. I com que aprenem molt amb aquest tema dels nostres companys ginecòlegs, l'islatravir també s'està plantejant com una possibilitat, com a l'implanon, amb un implant subcutani que es posa un cop a l'any. Llavors, això seria fantàstic, en determinades poblacions que és difícil l'accés a aquests fàrmacs i el compliment. Altres opcions també apreses dels nostres companys ginecòlegs és l'anell de dapivirina, que també ha demostrat en aquests dos estudis que es van fer l'any 2016 en regions africanes un 27% de reducció i un 31% de reducció, i que seria també una molt bona opció. Seria mensualment posar un anell de dapivirina. I bé, ara, després de tot això, qui hauria de fer PrEP en el nostre país? Qui hauria de fer PrEP? Jo penso que hauria de fer PrEP tota la persona que se senti en risc i que hauria com a mínim de consultar l'opció de poder-la fer. Nosaltres, quan una persona se'ns senta davant i ens diu jo vull fer PrEP perquè penso que tinc risc, no hem de tenir cap tipus de mania ni de cap manera. Primer de tot, hem de preguntar, igual que sabeu que sempre soc pesada i que sempre dic que se'ls ha de tocar, se'ls ha de veure, i això de les consultes telefòniques no m'ha agradat mai, doncs penso que s'han de preguntar coses que a vegades ens costa una mica de preguntar. Les preguntes que nosaltres hem de fer a l'hora de valorar si una persona podria ser candidata a PrEP o no, doncs són, per una banda, si ets un home que tens sexe amb homes o ets una persona trans. Una altra pregunta que hauríem de fer és si no utilitzes preservatiu habitualment en les teves relacions sexuals, que no tinguis a demanar PrEP. Una altra seria, tens relacions sexuals anals habituals o ocasionalment sense preservatiu? Tens més de 10 parelles a l'any? Has tingut alguna infecció de transmissió sexual en els darrers 12 mesos? Has hagut de fer profilaxis postexposició en els darrers 12 mesos? Ets treballador del sexe comercial? Saps què és el chemsex? Has freqüentat o has estat mai a Montxil? Consumeixes drogues per tenir sexe? I t'has fet mai la prova del VIH? Molta gent ens ve a demanar això, però no s'han fet mai una prova de VIH. Si un cop nosaltres ja hem preguntat totes aquestes coses i les que tenim en verd, la resposta és que sí, són clarament persones que tenen l'opció i tenen la necessitat segurament de començar una PrEP. Les altres, si no utilitzen les altres coses, doncs en principi no serien candidats estrictes. Sobretot si utilitzen preservatius, si ets un home que té sexe amb homes i no tens més de 10 parelles sexuals a l'any, doncs probablement no tinguis cap necessitat de tindre de prendre PrEP. O si vas al chemsex, però tu fas chemsex, però en canvi no consumeixes drogues per via endovenosa o utilitzes preservatiu, cosa difícil, anar a les sessions de chemsex, doncs probablement tampoc tinguis que fer-la. I si no t'has fet mai la prova del VIH, primer fem-la i després en parlem. Però bé, aquestes són les qüestions que jo penso que hauríem de preguntar abans de valorar si és opcional fer tractament amb PrEP o no. Però una cosa és qui hauria de fer PrEP, jo penso que és tothom que la sol·liciti i que tingui la necessitat clara, i una altra cosa és qui pot fer PrEP en el nostre país, qui pot fer PrEP en el nostre entorn. Les condicions de finançament del Sistema Nacional de Salut contemplen la indicació de pacients que puguin fer PrEP només amb uns determinats criteris. Penseu que no és tan fàcil anar a la farmàcia, si tu vols decidir fer PrEP i no entres dins aquests criteris, no la pots fer, perquè tu no pots anar a una oficina de farmàcia ni a la farmàcia hospitalària a comprar-lo, perquè és gratuït i és únicament per finançament públic en les farmàcies hospitalàries com MHDA, i les persones que no tenen criteris però que en volen fer, doncs ho han de comprar a l'estranger o bé han d'utilitzar internet, que és el que es feia fins ara quan no estava encara autoritzat en el nostre país, i amb el perill que això comporta comprar un fàrmac per internet. Llavors, els criteris que marca el Departament de Salut són, ara s'han ampliat en l'últim consens, són persones que tingui documentat que no tenen infecció per VIH,
de més o igual a 16 anys, d'edat igual o major de 16 anys i que tinguin aquests criteris. Per una banda, els homes que tenen sexe amb homes i les persones transsexuals, però que com a mínim presentin dos d'aquests criteris. Més de 10 parelles sexuals a l'any, pràctica de sexe anal sense protecció en el darrer any, ús de drogues relacionades amb el manteniment de les relacions sexuals sense protecció en el darrer any, administració de profilaxis postexposició en diverses ocasions en el darrer any i que almenys hagin patit o que hagin patit una infecció de transmissió sexual bacteriana en el darrer any. Aquí no tindríem herpes. Com a mínim aquí diu bacteriana. També les dones en situació de prostitució que refereixin que no utilitzen habitualment el preservatiu, pels motius que siguin. I això és l'últim que s'ha afegit en l'últim consens i és que també es dona opció a les dones cisexuals, als homes cisexuals i a les persones usuàries de drogues injectades que tinguin pràctiques d'injecció no segures i que, a més, refereixin que no utilitzen el preservatiu i presentin almenys un d'aquests dos criteris que són els mateixos que havíem vist en l'altre apartat. Aquestes serien les persones que en principi tenen dret a utilitzar la PrEP i jo penso que això s'hauria d'anar ampliant a moltes més coses. Com a criteris que continguen, només són aquests 3 o 4. Per una banda, que tinguis infecció aguda o que hi hagi sospita que puguis estar infectat per el VIH, fins que no ho hagis exclòs, no hi ha cap sentit. No podem començar PrEP amb una persona que encara estigui en període finestra perquè el que ens podem trobar és que estem utilitzant trobada, que és un de la base del tractament antiretroviral amb les infeccions amb les persones que estan infectades i que llavors l'únic que hauria de fer seria fer una monoteràpia o una biteràpia amb un fàrmac que té poca efectivitat i que comportaria l'aparició de resistències als altres antiretrovirals. O sigui que en aquest cas hem d'estar molt segurs que no hi ha una infecció per VIH ja present abans d'iniciar la PrEP. Que hi hagi al·lèrgia a algun dels components, que això és com tots els fàrmacs, i després que hi hagi una malaltia renal crònica i que hi hagi un filtrat glomerular inferior a 60 mil·lílitres per minut, que això és important sobretot amb les persones més grans que ens venen a demanar PrEP i són més grans perquè a vegades ens hi podem trobar. Per què passa això? Perquè trobada és un fàrmac que a la llarga, el tenofovir, a la llarga fa insuficiència renal i toxicitat òssia. O sigui que hi hauria d'haver altres opcions que no fos trobada amb aquests pacients. Però com que en aquest moment no tenim altres opcions, estaria contraindicat amb les persones que tenen una malaltia renal crònica. El supòsit de fer teràpia a demanda no està en el nostre país en aquests moments ni en la Unió Europea acceptat i, per tant, no estan inclòs en el document un dels supòsits que seria una contraindicació per fer PrEP a demanda, que seria una hepatitis crònica B. El tenofovir i l'entrictabina són fàrmacs que utilitzem en el tractament crònic de l'hepatitis B i en aquest cas el que provocaríem seria una aparició de resistències de l'hepatitis B. Però bé, en resum, la PrEP ha demostrat clara eficàcia i seguretat per disminuir la transmissió de la infecció VIH amb diferents estudis ja clínics i observacionals de llarga trajectòria, que seria una prescripció de que me voy a la farmàcia i ara me voy de pingoneo i que em ve de gust prendre unes pastilles perquè tinc ganes d'allò, sinó que forma part d'una estratègia de prevenció global i, a més, que inclogui el cribratge del VIH i del resta d'infeccions de transmissió sexual. Sempre hem de descartar una infecció VIH oculta. No podem mai enviar ningú a fer PrEP si no estem convençuts que no té una infecció VIH que no estigui diagnosticada. La PrEP a demanda no està aprovada per l'Agència Europea del Medicament. L'adherència hem vist que és clau per la seva efectivitat i que hem observat aquest increment dels casos d'altres ITS, d'altres infeccions de transmissió sexual. Però per què? Perquè bàsicament les busquem, perquè estem fent screening, les trobem, les tractem, sobretot les asimptomàtiques, i també tractem els contactes que puguem localitzar. La persona que ens ve a demanar una PrEP ha de saber que farà un seguiment periòdic. No és allò de comencem la PrEP i ara la deixo al cap de 3 mesos, perquè si al cap de 3 mesos la deixa, no la podrà tornar. És a dir, que seguiment periòdic. Cada 3 a 6 mesos, segons l'inici o les característiques del pacient, amb una analítica per descartar infecció per VIH cada 3 o 6 mesos,
cribatge d'altres infeccions de transmissió sexual. Aquestes visites porten al reforçar l'adherència, detectar toxicitats. Si ho estem fent, quan fem una profilaxis de tuberculosi, fem una funció hepàtica per veure que la isoniazida no ens faci toxicitat hepàtica, en aquest cas també hem de detectar toxicitats a nivell renal i a nivell ossi. O sigui que no és allò, o sigui que forma part de tota una estratègia de prevenció d'infeccions de transmissió sexual, i dintre d'aquestes tenim la infecció per al VIH. El tema que a mi em preocupa és que en aquests moments nosaltres estem tractant persones sanes, persones que no estan infectades. El fet que aquestes persones sanes les posem dins d'un seguiment amb un circuit hospitalari, que és el que s'està fent ara, té un perill d'estigmatització important. Per això mateix, jo penso que hauríem de treballar el tema de tindre l'opció de centres externs, organitzacions comunitàries que poden fer, com a mínim, orientacions, valorar qui serien els candidats a fer-ho, donar informació, perquè aquesta gent no es trobi davant d'un hospital amb una llista, amb una unitat de VIH, on hi ha persones de tota que et poden conèixer i tal. I que, a part de tot, hem de minimitzar les traves que en aquests moments tenim a l'accés a aquesta estratègia de salut pública. Què està passant en el nostre entorn? Què passa a la regió sanitària de Girona? Doncs, malauradament, l'únic centre autoritzat per administrar PrEP és l'Hospital Josep Trueta, quan el resta d'unitats VIH que tenim en el nostre entorn, com seria la de Figueres, com seria Santa Caterina, com seria Blanes, com seria Palamós, com seria... Doncs totes aquestes que estem ja tractant amb persones infectades pel VIH des de molts anys i que ens han menjat les pitjors èpoques del SIDA, doncs nosaltres no podem administrar PrEP. I una mica el motiu que ens estan dient és perquè no tenim les unitats acreditades. És a dir, que una persona de Maçanet de Cabrenys ha d'anar cada 3 mesos a l'Hospital Josep Trueta a que li donin la medicació, a que li facin tot l'estudi, a que li mirin la toxicitat. Això jo penso que és una cosa que no tenim ben treballada i que hem d'apretar perquè això no sigui així. L'única farmàcia hospitalària en aquests moments a la regió sanitària de Girona que està administrant PrEP és l'Hospital Josep Trueta. És a dir, que la medicació s'ha d'anar a buscar a l'Hospital Josep Trueta. Els malalts amb infecció VIH de l'Estartit o de Sant Feliu els hi podem enviar amb ELISA el tractament antiretroviral a la seva àrea bàsica perquè no vinguin de l'Estartit a Palamós. Però en canvi un senyor de l'Estartit ha d'anar a fer PrEP a l'Hospital de Josep Trueta de Girona, amb tot el que comporta de gasto, de mobilització, i estem parlant d'una persona que està sana. El que sí que ara és important, i això és el que tenim ara, és que cal fer interconsulta a la unitat de malalties infeccioses de l'Hospital Josep Trueta indicant-ne el motiu. Es pot fer per via mail, o sigui, això ho hem acordat amb la doctora Anna Oller, que és la responsable, i que es pot enviar directament a la Secretaria de Medicina Interna o contactar directament amb la doctora Anna Oller per minimitzar aquesta llista d'espera de 3 mesos, com a mínim per agilitzar-la. I que, sobretot, no cal derivar-ho al Servei de Medicina Interna a l'Hospital de Palamós, no perquè nosaltres no vulguem, al revés, sinó perquè nosaltres no ho podem fer i, a part de tot, si vosaltres deriveu al Servei de Medicina Interna a l'Hospital de Palamós, aquesta llista d'espera serà molt més llarga. És a dir, fins que no arribin a visitar-se a l'Hospital de Palamós i nosaltres fem la derivació a l'Hospital Josep Trueta, es complica molt més encara el circuit. O sigui que, tal com ho tenim ara, el tema de quan una persona es vingui a demanar PrEP, jo penso que s'ha de fer és, primer, fer-li les preguntes adients i, si es compleixen els criteris, no fer-los perdre el temps i contactar directament amb la doctora Anna Oller, amb la secretària de Medicina Interna i enviar-los com més aviat millor. Si els criteris no queden clars, jo penso que hi haurien altres opcions a nivell d'associacions comunitàries, en aquest cas empoderats, per intentar donar suport i que no se'n vagin al Trueta, que després els diguin, com fa poc ha passat amb una persona, li van dir que no tenia criteris i després de fer tota la llista d'espera i totes aquestes coses, li van dir que no tenia criteris per fer PrEP. És a dir, que aquest seria el tema en relació a la PrEP. Però, la PrEP ha arribat perquè tenim dades que la prevenció farmacològica de la infecció per VIH és eficient si l'utilitzem bé. I les primeres dades que tenim que la profilaxis amb antiretrovirals per evitar infeccions, noves infeccions per VIH, la primera evidència que vam tenir va ser amb les dones infectades embarassades que nosaltres cribàvem
que els donàvem tractament antirretroviral durant l'embaràs, si eren positives, que d'aquesta manera hem fet que la transmissió materno-infantil sigui pràcticament nul·la en el nostre país, sobretot amb les persones que ho fan bé, la transmissió és zero. L'altre tema que teníem, que basats en això, quin és l'altre profilaxis que fem? Doncs és la postexposició no ocupacional. Una cosa és que tu, sabent que ets un col·lectiu de risc, vagis a demanar una teràpia abans de tindre l'exposició, però si tu has tingut una exposició de risc, doncs hem de veure com ho tenim. Nosaltres això ja ho estem fent i està protocolitzat des de l'any 2004, però encara m'agrada repetir-ho perquè a vegades ens trobem amb dubtes. I per això també volia avui revisar una miqueta com tenim aquest protocol i què és el que s'ha de fer si a vosaltres el dissabte a la nit es ve una persona que o bé perquè l'han violada o us la porten els Mossos d'Esquadra amb sensació que algo està passant, o bé inclús amb persones que potser van amb zones de sexe grupal i que al cap d'unes hores pensen que estan en perill i que estan en risc. Doncs bé, repassem-ho. Simplement dir que el risc estimat d'infecció després d'una relació sense ús de preservatiu, quan el cas font és VIH positiu, i això està fet d'abans de conèixer el del DIU i CONDIU, penseu que el risc és considerable únicament quan hi ha una recepció anal amb eyaculació. Aquest és considerable, pot arribar a ser del 3%. El risc baix seria entre un 0,5 o un 0,8% quan hi ha una recepció vaginal amb o sense eyaculació, quan hi ha una recepció anal sense eyaculació, quan hi ha una penetració anal o quan hi ha una penetració vaginal o quan hi ha un sexe orogenital amb eyaculació. El risc aquest ja és mínim i, per tant, ens hauríem de pensar que potser, probablement, no cal fer res més que donar suport a aquesta persona quan és un sexe orogenital sense eyaculació masculí o quan és un sexe orogenital femení. És el risc que és completament despreciable en el cas de petons, carícies, masturbació, contacte amb secrecions, amb paper íntegre. Això estem parlant de persones amb infecció VIH que en aquest moment si eren càrrega viral detectable o no era càrrega viral detectable. Però si a més és una persona desconeguda, aquest risc encara baixa més. O sigui, el risc més alt seria, tot i que és un risc baix, seria en la recepció anal amb eyaculació. El risc mínim seria amb la recepció anal sense eyaculació, penetració anal, penetració vaginal, sexe oral amb o sense eyaculació i sexe oral genital. A mi em queda sempre la dubte, m'ha quedat sempre aquesta dubte, quan hi ha una recepció vaginal amb eyaculació. Jo normalment, quan hi ha una recepció vaginal amb eyaculació, valoro molt el cas i moltes vegades inicio tractament antirretroviral postexposició. El risc també seria despreciable, igual que en els altres casos. El que sí que està clar és que en el cas de la postexposició moltes vegades són situacions d'estrès, situacions en un moment crític, en un moment de por, en un moment de pressió familiar, en un moment de pressió policial, etc. I en aquest cas sempre la decisió de fer o no tractament antirretroviral s'hauria de fer d'una forma individualitzada, consensuar amb el pacient el que fem i evidentment s'han d'explicar els avantatges i els efectes secundaris que podem comportar. En el cas de fer tractament antirretroviral, generalment es fan 3 fàrmacs i es fa fer un mes. Llavors, esclar, molta gent comença el tractament i jo us dic amb la meva experiència, quan després valoro que ja una miqueta més a toro passado, ja amb la sang freda, molta gent deixa el tractament consensuadament amb mi perquè el risc s'infravalora en aquell moment. Una cosa que sí que és important i que vull remarcar és que la profilaxis postexposició es pot suspendre si la persona font és VIH negatiu. O sigui que moltes vegades ens trobem amb gent que venen amb un accident de risc en aquell moment i que els diu, bueno, però aquesta persona, tu saps si és positiva o és negativa? I diuen, no sé, ara la trucaré a veure, ara la llamo per telèfon. O sigui que tenen el telèfon, ostres, és molt més fàcil en aquell moment, en aquesta persona que tu ja coneixes, dir-li, escolta, sisplau, pots fer una serologia a VIH, si ets negatiu, jo no m'he de fotre aquí una tonelada de pastilles durant un mes. O sigui que tindre en compte aquest aspecte perquè ens estalviaria segurament moltes medicacions innecessàries, efectes secundaris innecessaris, perquè no sé per què les persones que fan teràpia postexposició toleren molt menys els antirretrovirals
que les persones infectades per VIH que fan tractament antiretroviral, no sé per què, però passa bastant. És a dir, que l'algoritme, en principi seria aquest és l'algoritme que nosaltres vam parir l'any 2004, i per mi el tema clau seria aquest. Primer de tot, quan a vosaltres a urgències, on sigui, us veu una persona que s'ha espantat perquè pensa que es pot haver infectat per el VIH, sempre el que hem de preguntar és, per una banda, si han passat més de 72 hores, en el cas de gent passat més de 72 hores, la teràpia postexposició no té cap sentit i no és eficaç. Si s'han infectat, s'han infectat ja, no cal córrer. El que sí que hem de fer és enviar-lo a l'àrea bàsica per reforçar la prevenció, per fer totes les serologies, per mirar a veure exactament com ha anat, etc. També hem de valorar si és un contacte esporàdic o accidental o si és una persona que cada setmana ve a demanar-nos que ha tingut una relació de risc i que vol fer teràpia postexposició. En aquest cas no seria indicació de fer una teràpia postexposició, sinó que seria fer una teràpia pre. Llavors, si aquests dos paràmetres són certs, és a dir, si ha passat menys de 72 hores que consulten i el contacte és esporàdic i ha passat aquell dia, doncs en aquest cas el que farem serà fer les preguntes bàsiques i veure com ha sigut aquesta relació. Si és un risc considerable o si inclús que sigui un risc baix, envieu-los a l'Hospital de Palamós. No us compliqueu la vida. A l'Hospital de Palamós nosaltres tenim un protocol que tothom hauria de conèixer i en aquest protocol es fa la validació del test d'embaràs amb les dones, es fa el VIH, es fa el virus T, es fa el virus B i tenim un kit preparat a urgències on més cal agafar-lo, on tenen les pastilletes allà posadetes i aquestes pastilletes aniran per 4 dies fins que als 4 dies a la unitat de VIH està establert que aquestes persones poden vindre a visitar-se. És a dir, es poden forçar la consulta de VIH i nosaltres en aquell moment ja, amb la sang freda, analitzem una altra vegada quina ha sigut la conducta de risc, què ha passat, què es pot fer, la tolerància dels fàrmacs, analitzem una altra vegada el risc i tornem a valorar amb el pacient, amb la persona que ens consulta, si val la pena continuar o no. I tot així fem el seguiment els 3 mesos, els 6 mesos, fins que donem d'alta aquesta persona després d'aquest cas. Doncs aquesta seria una mica el que jo us havia de dir. Però, bueno, jo vull apretar una miqueta més perquè ara que m'he jubilat, penso que les persones que ens hem jubilat i que hem treballat durant tot aquest tema, doncs hauríem d'intentar ajudar a que l'atenció amb les persones amb infecció VIH i els que es puguin acabar infectant hauria d'anar molt més. Estem a la Catalunya rural, no ho oblidem, Platja d'Aro, Costa Brava, turisme, tot el que vulguem, però a nivell sanitari som a Catalunya rural, som Catalunya rural. La nostra accessibilitat als recursos sanitaris són més baixos que els que poden tindre els senyors que viuen a carrer Casanovas de Barcelona. I això no és únicament amb això. Sabem que el que ens passa quan tenim un infart que no hi ha manera de poder traslladar. L'equitat a Catalunya no és global. El paper aquest document que es va fer una miqueta pensant que Catalunya és Barcelona, el centralisme de sempre i oblidant una miqueta també el tema de la territorialitat. Per mi, en aquest document que es va fer a nivell de departament, en el punt 12 diu que les entitats comunitàries de servei de VIH-Sida participen en el disseny, desplegament i avaluació de les estratègies de resposta al VIH a Catalunya i són elements fonamentals per afavorir i reforçar l'estratègia PrEP a tots els territoris. Aquestes entitats comunitàries, bàsicament, són Checkpoint Barcelona i Stop Sida. Totes dues estan a Barcelona, unes nodreixen, el Checkpoint té un accés directe a l'Hospital de Can Ruti i Stop Sida té un accés directe a l'Hospital Clínic. El reste de Catalunya estem en una situació bastant diferent. Llavors, jo penso que ara que estem començant a treballar amb aquesta associació d'empoderats, hauríem de treballar conjuntament el que és els serveis sanitaris de la nostra zona, de la nostra comarca com a mínim, empoderats a l'hora de concretar diferents estratègies i millorar l'accés a la PrEP, l'accés a la post i l'accés al diagnòstic de la infecció per VIH a la nostra zona. El
que no ens ha estat donant, doncs, possiblement el departament, doncs, igual hauríem de poder nosaltres solucionar. Però bé, esto està aquí encima, i jo m'ofereixo a tots els que vulgueu per fer una miqueta de mitjancer del tema aquest. Vale? I aquí es queda la meva exposició. Doncs moltes gràcies. Muchas gracias, Daniel. No sé si alguien tiene alguna pregunta o alguna cosa que comentar en 5 minutos que queda. Sí, jo volia preguntar una coseta respecte a la font. Si la font és en període finestra i desconeixem dades, si, per exemple, en uns dies sí que ens confirma una setmana que després realment és positiu, com actuem? Com si fos negatiu? No. Gràcies. Què vols dir? Amb la post, si el cas font el tenim. Sí, exacte. I és negatiu, és difícil que després aquesta cas font tu li facis una altra... En el cas font no li tornaràs a fer una altra analítica. Si tu estàs convençut que és negatiu i tens dubtes, podries fer-li una càrrega viral, no? I en aquell moment la càrrega viral, encara que estiguis en període finestra, sortiria alta, no? El període finestra sabem que els anticossos són negatius, però que en canvi la càrrega viral és alta. Si tens dubtes, otra cosa es que sea el noviete de siempre y que pobre chico aquell dia se le ha roto el condón, no? En aquest, segurament, si és negatiu, ja està, és negatiu, però si tu saps que potser aquesta cas font ha tingut relacions sexuals amb més gent, doncs el que mirem és sempre fer-li una càrrega viral. Si aquesta càrrega viral és indetectable, ja podem retirar la teràpia. Perfecte, gràcies. Nosaltres, no sé si l'Isabel vol explicar, hem tingut una petició d'una pre, ara justament, i no sé si Isabel estàs encara connectada i vols comentar l'experiència. La Isabel Legazpi va derivar un pacient. ¿Está la Isabel? ¿O ya se ha ido? A veure. No està. Vale. Bueno, doncs bàsicament va tenir un usuari, vam acabar de confirmar, sabíem que la pre havíem d'enviar-la al Trueta, no? I clar, nosaltres no tenim la possibilitat via ordre clínica, Àngels, de fer la derivació a Trueta. Si posem interna va a Palamos. Llavors, justament vam preguntar-ho i aprofitant en l'espai, truquem directament a la Secretaria de Medicina Interna, tenim l'extensió, jo ara també hem enviat per correu i farem recordatoris, però truquem directament i donem el nom de l'usuari i el citen. Vull dir que la Isabel va preguntar que va ser molt... Bueno, va explicar que va ser molt àgil. Mira, esta Isabel ara ha obert el micro. Sí, hola Àngels, què tal? Hola, què tal? Què tal, com estàs? Enhorabona per l'exposició, que ha sigut fantàstica. No sé, un poco rollo patatero, perquè... No, ha estat superbé. Mira, jo vaig tindre un nano fa poc, que de fet potser és un error, perquè va ser una demanda del nano. Potser nosaltres, els metges de família, ens tindrien que implicar més amb l'anamnesis del risc sexual. De fet, nosaltres, a la intel·ligència activa, tenim un programa, el que passa que mai el toquem gaire. Però bueno, en el cas... Ja ho saps, Isabel, saps, a mi em coneixes molt. Preguntar i tocar. Molt. I tant que I a més he après sempre molt de tu, sempre te recordo. Bueno, aquest nano va ser una demanda personal d'ell. Jo vaig contactar la secretària de Medicina Interna, que de fet truques en el Trueta, és una extensió, la 2251. Ella me va dir que li enviés amb les dades del nano un correu electrònic i després ells contacten directament. De fet, aquest nano ja té hora i tot. Els hi expliquen tot, que els hi faran un control cada 3 mesos, que s'han de comprometre i tot. I, de fet, el correu és, em sembla, secretaria.interna.girona.ix@gencat.cat. Sí. Però, bueno, va ser superefectiu. Ràpid. Aproximadament un mes, perquè això va ser a finals d'aquest mes de maig i té hora per, jo penso, la 3a setmana de juny. De fet, encara no l'han visitat. L'has fet ja serologies a VIH? Tu li has fet? Sí. Vale. Això és el més important, La secretària després torna a telefonar-lo, torna a contactar amb ell, li torna a explicar
que més o menys es tindrà que comprometre cada 3 mesos, anar al trueta, vull dir, sí. Li va tornar a explicar tot la secretària de Medicina Interna. Molt bé, molt bé. Sí, No, a veure, amb això fantàstic, no? El que hem d'aconseguir ara és com a mínim això, el recurs que tenim, poder-lo utilitzar i que sigui ràpid i àgil, no? Per això mateix jo m'oferia amb Empoderats per poder, en cas de que algú no vingui a vosaltres, sinó que vagi a Empoderats per comentar i tal i qual, doncs poder fer aquestes gestions ràpides, no? I que no ens perdem en el camí, no? Perquè moltes vegades això hi ha una tendència, hi ha gent que potser, com que saben que Checkpoint ho estan fent, doncs se'n van a Barcelona i que van a Checkpoint, allà els diuen que allí no, un any, no? O sigui que una miqueta utilitzar el recurs que nosaltres tenim com sigui, però el que hem d'aconseguir és que aquesta gent no hagi d'anar al trueta, és que de veritat, és nefasto, és nefasto. Jo penso que una mica és el que tu dius, a la nostra zona realment el que tindria que ser l'equitat dins del sistema públic, no solament en aquest cas, sinó en altres patologies, realment estem... L'infarto, nena. Realment l'equitat no acaba de ser el que tindria que ser. I l'equitat és el primer que tenim en sanitat. I el que se ponen los políticos la boca. És que, claro, no hi ha equitat, sisplau, no hi ha equitat. Sí. No, per això, bueno, treballem per el que treballem i sortim a les associacions perquè si no aixequem la veu i ens queixem, doncs aquests problemes no es veurien, senzillament no. Fins ara no existien perquè ningú deia res. Bueno, i per això molta gent s'estima més anar directe a Barcelona, no? És així de clar, vull dir, passen i per qualsevol consulta van directe al clínic o a les unitats i a les ONGs de Barcelona, perquè tenen portes obertes a qualsevol hora. No, és que no és només la porta oberta, és que aquí estem parlant, a veure, no estem parlant de según quién, una persona, bueno, pues no sé, que és abogado i tal, no, estem parlant de que hi ha gent que s'encuentren en su misèria, en sus mocos, vull dir que no s'atreveixen a anar al metge, perquè potser la Lorelei Vadillo és la prima hermana de su tia, entens? Sí, que el món és més petit i tot s'arriba a saber, sí, per confidencialitat i per temes íntims. Estem parlant d'una sèrie, no únicament en VIH, en altres ITS. En tot. Estem parlant que l'anonimat és molt important, no? I que, clar, que nosaltres ara tenim... Tu tens la teva targeta sanitària i has d'anar a l'àrea bàsica que te toca, no te puedes ir a no sé dónde. Vull dir que és molt complicat, no? Llavors hem d'intentar, doncs, amb aquestes associacions comunitàries, que totes aquestes coses les puguem vehiculitzar per una altra banda. O sigui, intentar que aquest estigma no passi, vull dir, perquè estem en Catalunya rural, que tenim pagesos, tenim gent que els hi costen els llocs, gent que no té cotxe i gent que van amb tren. I, bueno, tu saps el que és anar a Girona, no? Si no tens cotxe, o d'Estartit a Palamós. O sigui, intentar apropar i treure les traves perquè aquesta gent tingui l'accés com tenen els del carrer Casanovas. N'hi ha un parell de preguntes més al xat. La Sandra pregunta per què encara no s'ha afegit a les dones més enllà de que siguin o no treballadores sexuals, ja que també practiquen el sexe anal, i pel que fa al chemsex, si s'està fent o preparant algun tipus d'intervenció, ja que han sortit dades que les pràctiques han pujat molt. Bueno, les dones sí que estan en el document, ara ja s'ha afegit dones cisexuals i les dones de prostitució que no utilitzen preservatiu. Sí que es contempla, Abans estava bastant limitat únicament en el col·lectiu d'homes que tenen sexe amb homes i dones trans, però ara no, ara en el col·lectiu també s'ha afegit, perquè jo havia tingut una senyora que per su pareja anava a chemsex amb homes i no li van voler donar, no? I en canvi ara sí, ara toca. Ara toca. El tema del chemsex és un problema greu, molt greu, molt greu. Això no es pot regular, és que és un problema de salut pública molt greu. Penseu que a Barcelona pots anar on vulguis i t'apuntes i ja està. Aquí sembla, la gent que estan d'aquesta zona que jo conec, que estan en chemsex, van tots a Barcelona. Aquí, jo que sàpiga,
no sé, el Manel deu saber més d'això, que té més contactes d'aquest estil, si és que hi ha zones en què s'està fent, però jo no tinc constància que hi hagi pràctiques de chemsex. El tema del chemsex és molt greu perquè tornem a tindre persones que consumeixen drogues per via parenteral, que havíamos dejado de tenerlas afortunadament amb la metadona i no teníem infeccions noves amb addictes a drogues per via parenteral, però que en aquests moments sí. I el que s'ha vist és gent tractada d'hepatitis C, tractat d'hepatitis C, i s'ha tornat a infectar. Estem veient noves infeccions d'hepatitis C que ja s'havien tractat. I no sé, és un tema, no sé si polític o social, de qui, no? Però... Sí, és un tema important que aquí hi ha comarques, com tot, com que són tan discrets, tampoc existeixen, són aquestes coses. Que no? No, aquí no. Aquí no follem a pèl ni no ens truquem, mai. La gent que va és a Barcelona, no? No, sí que hi ha. Sí? Sí que s'està practicant. Bé, els que estem en aquest món, cada vegada és més sovint que la primera pregunta que et fan si vius quedant tu és què prens. I si això... Abans passava molt de tant en tant i ara deu estar sobre el 25-30% de les persones que et contacten. El primer que et pregunten és què prens. Injectades i de qualsevol tipus. És un tema seriós. Amb associacions que connectem a Barcelona ja s'està treballant moltíssim perquè la taxa de problemàtica psicosocial, mental i tal és molt alta. I suposo que aquí els centres metges no trigareu gaire en començar a trobar-vos en casos de persones que tenen situació greu sobre aquest tema. Amb addiccions, sí. Sí, amb addiccions. El cas em penso que ja s'estava posant. Hi ha algun cas que van en el centre de salut, en el cas. Hi ha gent que ja ha començat a anar-hi. I en instituts, en els instituts amb els adolescents s'està estimant fer algun tipus d'intervenció al respecte? Els instituts, no. No sé, des d'aquí vosaltres, com que també sou les persones que feu d'enllaç entre els instituts i tal, és una cosa que m'agradaria saber quina és l'explicació, com s'està donant als instituts. Nosaltres estem intentant entrar per començar a abordar, però és un tema clar. Molt difícilment te deixaran parlar de drogues i molt difícilment te deixaran parlar segons quin tipus de coses en un institut. De moment nosaltres no ens deixen. Nosaltres, no sé, també m'agradaria saber exactament com abordeu aquest tema també. És una cosa que mica en mica s'haurà de mirar perquè, comença a ser greu. Perquè la banalització sobre segons quines substàncies comença a ser important. I les conseqüències que s'estan trobant són francament importants. Jo crec que ara és el moment que s'està reprenent postpandèmia, que s'estan reprenent tots els programes de salut i escola, que hi ha la figura de la referent de benestar emocional i que treballeu amb vosaltres, amb la vostra associació, si se detecten necessitats, és anar projectant aquest tipus d'abordatge més comunitari, més proactiu. Vull dir que és el moment. Xerrades se feien, jo feia de drogues a les escoles abans de la pandèmia i sí que te deixaven, vull dir que se poden consensuar coses. Sí, però drogues i drogues al mal sexe és un binomi una mica encara desconegut i que no se li dona la importància que se li dona. Se li dona la droga als nens que fumen porros al carrer i tal, però la conjunció de drogues i sexe, com que no se li està donant la importància deguda. Nosaltres ja teníem previst, com que hi havia aquesta formació, ho hem deixat fins al setembre, però ja teníem pactat amb Stop Sida fer una formació aquí a la zona, perquè ells sí que tenen una unitat. O sigui, Stop, per exemple, sí que té, igual que tenen les unitats per a la detecció, ells han creat una unitat d'ajuda i col·laboració i d'estudi sobre el chemsex, perquè ja tenen, o sigui, la zona ja està totalment desbordats i ells ho tenen i els volíem convidar que vinguessin perquè també ens expliquessin ells, la primera persona, com que ho estan visquent, ho estan tractant i ho estan treballant a diari, doncs que portar cap aquí aquesta informació perquè abans que comencem a treballar, abans que això ens passi per sobre, que és el que sol passar a vegades. I això ho farem segurament a l'estiu, aquesta formació mirarem de fer-la també, sobre una sessió sobre chemsex, perquè jo crec que per mi és una de les coses que s'ha de començar a treballar abans que sigui massa tard.
abans que la cosa sigui sèria. Bueno, Àngels, moltes gràcies per la participació. Crec que a la següent també hi ets tu, no? Sí, a veure. Sí. La següent serà una mica més complicada perquè... Bueno, aquesta ha Però estat bé, molt interessant, intentarem, perquè ha aportat moltíssim. Ara sí que veuràs com la gent se comença a desconnectar perquè comencen les agendes de les tardes. Sí, així que, bueno, moltes gràcies, un plaer i fins a la propera. Gràcies, Manel, també per la teva vosaltres, sobretot per participació. l'interès i per ser-hi aquí, que és un plaer veure tota aquesta motivació. Molt bé, perfecte. Gràcies. Vinga, doncs, fins a la propera. Gràcies. Gràcies, adéu, adéu.